Aquest dilluns, en commemoració del Dia Internacional contra l'Homofòbia, la Bifòbia i la Transfòbia, s'ha presentat la iniciativa de l'Ajuntament de Sabadell per sumar-se a la reivindicació dels drets LGTBI. La campanya de la ciutat ha estat batejada amb el nom Ventilem els armaris, Sabadell amb els drets de lesbianes, gais, bisexuals, trans i intersex. La difusió d'un vídeo commemoratiu de tots els representants municipals del consistori i de la taula de gènere ha sigut el tret de sortida de la commemoració que s'allargarà fins al juny. L'Ajuntament ha presentat al Parc Catalunya la iniciativa que té un gran impacte en la via pública de la ciutat. D'una banda, diferents bancs del municipi lluiran la bandera amb els colors de l'Arc de Sant Martí i un autobús de la TUS també circularà per la ciutat amb la bandera irisada, la bandera trans i el missatge Estima amb llibertat fins al dia 28 de juny, Dia de l'Orgull LGTBI. Francesc López, president de la TUS, ha assegurat que des de la cooperativa sempre estan oberts a participar en les iniciatives que vetllin per respectar els drets i les llibertats de les persones. Nosaltres no podem estar al marge de tot el que és la defensa, diguem, de les llibertats i drets de tots els col·lectius. És per això que nosaltres, una vegada més, ens afegim a aquest tipus d'actuacions que per part de l'Ajuntament es fan i, diguem, des de la nostra, diguem, aportació, el que hem fet és col·laborar en una publicitat dinàmica, que nosaltres fem un recorregut de tots els indrets de la ciutat, serà rotatiu, i en el període que abarca tot el que resta del mes i tot el mes de juny es podrà, diguem, visibilitzar aquesta campanya que s'està fent per part de l'Ajuntament. En la mateixa línia, Marta Morell, tinenta d'alcaldessa de Feminisme, ha assegurat que des de la política s'han de posar en valor els drets del col·lectiu LGTBI i impulsar aquest tipus de campanyes per sensibilitzar la població. Avui és un dia de reivindicació, però més enllà de que avui és un dia de reivindicació, jo crec que cada dia hem de fer passes per lluitar contra qualsevol tipus de discriminació. Nosaltres seguirem treballant dia a dia per tenir una societat igualitària, per tenir una societat justa, però és evident que encara ens queda molt, que hem de seguir fent aquestes accions de visibilització, perquè al segle XXI, encara que no seria comprensible, encara continuen certes persones doncs, patint agressions pel fet de ser gay, pel fet de ser lesbiana i pel fet de ser trans, i nosaltres, doncs, tot el nostre compromís, doncs, per seguir cada dia fins que acabem tenint un dia una societat en la qual ni tinguem agressions LGTBI-fòbiques i tampoc una societat on no hi hagi cap tipus de violència masclista. El programa presentat aquest dilluns inclou també una quinzena d'activitats que s'han treballat conjuntament des de l'Ajuntament de Sabadell i la Taula de Gènere, Feminismes i LGTBI. Amb tot, l'objectiu és seguir acostant a la ciutadania aquests espais d'informació, sensibilització i assessorament dedicats a l'erradicació de la violència vers les persones LGTBI i les dones.